Bé, bon dia a tothom. En nom del Col·legi d'Economistes de Catalunya us donem la benvinguda, en particular també des de la Comissió d'Economia i Finances de l'Esport, disculpant el seu president, el professor Josep Maria Gaire Liébana, que a última hora ha tingut que excusar la seva assistència a l'acte d'avui i m'ha fet l'honor de poder estar aquí presentant aquest acte tan interessant. El circuit de Catalunya, que aviat complirà 25 anys, és lògicament un dels signes d'identitat, diria ja, del nostre país. És prou conegut, crea identitat, crea afició, és una marca per Barcelona i per Catalunya, però a més de tots aquests vessants esportius, socials, sobradament coneguts, té un impacte econòmic impressionant. Impacte econòmic que no sempre és prou conegut per part de la ciutadania, inclús per part dels professionals. Per això des de la Comissió d'Economia i Finances de l'Esport ens vam plantejar i us vam proposar el poder venir a fer aquí aquesta presentació per parlar avui del circuit, de les activitats que duen a terme el circuit des d'un punt de vista essencialment econòmic, essencialment de l'impacte econòmic que això comporta. Algunes xifres que vosaltres desenvolupareu amb molt més detall són impressionants pel que no ho coneix en detall. Per exemple, a mi m'ha cridat molt l'atenció, a part de les més conegudes d'un impacte econòmic de 340 milions i 40 directament al sector serveis de la ciutat de Barcelona i Rodalies, doncs el gran número de treballadors que directa o indirectament mobilitza, però a mi, per exemple, deia, m'ha cridat molt l'atenció saber que el circuit té activitat 340 dies a l'any, al mes, a l'any, si no estic equivocat, si no ha canviat, perquè avui en dia tot canvia, té 365, vol dir que només teniu durant un any 25 dies buit al circuit. És una dada veritablement impressionant. Els impactes econòmics, com vosaltres tindreu seguidament ocasió de posar de manifest, són també amb magnituds que criden a la reflexió. Per tant, anem a procedir a dur a terme aquesta conferència o taula rodona. La idea és que pugueu fer les vostres exposicions i que després deixem un breu torn perquè els assistents puguin plantejar alguna qüestió. Diria que no cal presentació de les dues persones que m'acompanyen als meus costats perquè serien, en tot cas, ells qui m'haurien de presentar a mi perquè són molt més coneguts que no pas jo. I, per tant, sense més preàmbul, li cedeixo en primer lloc la paraula al senyor Vicenç Aguilera, president del circuit de Barcelona-Catalunya i president també del clúster de la indústria d'automoció de Catalunya. Gràcies, Jaume. Manel, bon dia. Gràcies per acompanyar-me aquí en aquesta taula. Jo de motos parlaré poc perquè et deixaré més el terreny a tu, perquè així equilibrarem una mica la balança entre els cotxes i les motos. No? Bon dia a tothom. Bueno, en primer lloc, presentar una mica el circuit, no? una instal·lació que, com deia el Jaume, doncs, el setembre d'aquest any farà 25 anys. Es va construir pràcticament ara fa 25 anys, és una infraestructura que considerem una infraestructura estratègica de país, i quan dic una infraestructura estratègica de país de vegades no s'entén massa bé perquè vull dir, tothom ho pren doncs, com si fos un estadi, no? Jo crec que és algo més que un estadi. El circuit en aquests moments està intentant també fer de pal de paller de tot el que és l'esport del motor a Catalunya i també part de la indústria de l'automoció a Catalunya. Com bé deies, l'impacte econòmic és un referent, no? És una de les dades del circuit, però, o bé l'ocupació, no? I destacar el fet que aquest impacte econòmic el que representa, no? Perquè amb molta frivolitat, amb alguns mitjans, amb algunes àrees de la nostra societat, doncs es parla amb facilitat de que, bueno, ja que el circuit en si, com a societat limitada, és un circuit que és deficitari, no aconseguim equilibrar el nostre compte de resultats després de la crisi, amb tota aquesta etapa de crisi doncs, ho passem malament des del punt de vista econòmic,
pues, diguem-ne, aquesta compensació de les nostres pèrdues que fa, diguem-ne, entitats com la Generalitat o l'Ajuntament de Barcelona o el RAC, que són els nostres accionistes, pues, de vegades s'interpreta d'una manera una mica o molt més negativa del que és en realitat, no? Perquè quan parlem d'aquest impacte econòmic de 340 milions, hem de tenir present que seria l'equivalent a donar feina a unes més de 4.000 persones, no? És a dir, és important pensar que som un motor econòmic que genera feina en el territori i a tot arreu, pues, per més de 4.000 persones, no? Si estiguéssim parlant d'una empresa d'aquesta dimensió, probablement tindríem altres consideracions, no? I en canvi, d'una manera frívola, es considera que és un lloc de divertimento, un lloc de que fan carreres, d'uns torrats que fan coses per allà, no? I que cauen i que es tanca una clavícula i coses d'aquestes, no? Que és cert, eh? Però la realitat és molt més, diguem-ne, molt més àmplia i molt més profunda que tot això, no? Doncs el circuit com a tal és un circuit que té un objectiu bàsic, que és el de fer una sèrie d'activitats esportives. Activitats esportives que aquest any 2016 seran concretament 16 curses, no? En tot el que implica les curses, des d'una cursa de Fórmula 1, MotoGP, Rallycross, etc., campionats d'Espanya, campionats de Catalunya, diferents campionats que es fan en el circuit. 16 caps de setmana dedicats a campionats. D'aquests 16 caps de setmana, que ocupen uns quants dies al circuit, la pista com a tal està ocupada 320, no sé quants dies, sempre li pregunto al Joan i sempre m'ha de dir el Joan quants dies són, perquè ho tinc apuntat, em sembla que són 323 dies, m'equivoco? 332, ho he dit al revés, la dislèxia habitual, no, sí, 332, ho tinc. 332 dies d'activitat a la pista. O sigui, la pista, jo crec que hi ha poques infraestructures a Catalunya que tinguin una ocupació d'infraestructura esportiva, d'oci i de tècnica, que tingui una ocupació de 332 dies. O sigui, jo crec que és espectacular i diu una miqueta el rol que té el circuit, no? A part d'aquestes 16 proves, és important pensar que pel circuit, al cap de l'any, l'any 2015, van passar 570.000 espectadors. És a dir, com si cada dia passessin 1.600 persones pel circuit, deixin de saludar el Joan i marxessin. Això és la realitat d'aquest circuit, no? Que si ho comparo amb el Barça ja em desfaràs els números, no? però és diferent. És diferent, eh? Jo crec que tenim que ser conscients que són dos instal·lacions completament diferents. Llavors, a dins d'aquesta activitat hi ha tres activitats que són notables, que són les tres activitats que són campionats del món. És l'únic circuit del món que té tres campionats del món de l'esport del motor. I això també és molt rellevant, no? I això ho combinem amb que a Catalunya, diguem-ne, tenim, a Barcelona podem dir, tenim quatre campionats del món de motor: la Fórmula 1, la MotoGP, el Rallycross i el Rally del Mundial, que després se'n va fins a Salou i surt de Tarragona. Per tant, diguem-ne, com a ciutat, som l'única ciutat a tot el món que tenim quatre proves del Mundial de l'esport del motor. Això és alguna cosa extraordinària, no? Que és difícil arribar-hi i que té molt mèrit arribar fins aquí. És a dir, hi ha molts anys de feina de molta gent que ha permès arribar a aquest nivell i que en molts entorns es considera com que, bueno, que és una cosa fàcil, no? Perquè ja ho tenim, no? Una mica com la llum, que ningú se'n recorda que fabricar energia per tenir llum a casa és un tema complex, no? Una miqueta, doncs, tothom ho dona per sentat, que tenim la Fórmula 1, que hi ha la MotoGP i anem tirant de veta, no? I és un tema molt, molt complex i potser el Manel en explicarà després alguna cosa des del punt de vista de les motos, però les activitats tant la Fórmula 1, la MotoGP o el Rallycross són temes realment notables tenir-los i que és molt fàcil perdre'ls. I això és una mica el que diguem-ne, des del circuit ens preocupem moltíssim i els accionistes del circuit també, de fer esforços per no perdre aquesta posició privilegiada a nivell mundial que tenim. El circuit a nivell mundial és un circuit que és atractiu, és dels millors circuits del món per diverses coses. Primer, perquè està a 30 minuts d'una ciutat com Barcelona, que és una de les més atractives del món. De les no capitals, és de les més atractives del món. Està rodejat per més de 30 hotels de 5 estrelles i no sé quants hi ha pèrdols de 4 estrelles. Té el millor restaurant del món a 30 minuts.
té platges de nivell número 1, té pistes d'esquí, té el que vulgueu. O sigui, la ubicació del circuit de Catalunya, en comunicacions amb tren, amb autopistes, és pràcticament únic al món. Pràcticament no hi ha un circuit més còmode al món per treballar i per disfrutar que el circuit de Barcelona-Catalunya. Això ho hem de tenir en compte també, perquè és una part de l'actiu, d'aquest actiu que tenim tots plegats, que és el país. I per això el circuit de Catalunya, per exemple, és el circuit on també roden el Fórmula 1 aquest any i l'any passat. Vam tenir 8 dies de proves privades, pretemporada, tindrem els 3 dies de gran premi, divendres, dissabte i diumenge, d'aquest cap de setmana, i després del cap de setmana tindrem dimarts i dimecres, que també es quedaran a rodar els equips, 2 dies de proves. Per tant, si sumem, tenim 13 dies que els Fórmula 1 rodaran per la pista del circuit de Barcelona-Catalunya. En lloc del món passa això. Per tant, tenim una sèrie d'exclusivitats que són importants. Són importants. I és fàcil, diguem-ne, amb discursos fàcils, doncs que puguem perdre això. No? I des del punt de vista d'impacte en el territori, doncs, pensem que el circuit, quan feia aquella equivalència dels 340 milions amb gent potencialment empleada, fa que nosaltres fem a l'any, o nosaltres aconseguim que els nostres concessionaris, tota la gent que treballa amb el circuit, facin 10.000 contractacions temporals a l'any. O sigui que és una xifra notable. És a dir, jo diria que en el Vallès som un motor. Som un motor que genera activitat econòmica i per tant creiem que té sentit fer els esforços que fem per mantenir els grans premis, encara que siguin deficitaris, en aquest país. És evident que des del punt de vista esportiu tenim dos fotos molt diferents si parlem de Fórmula 1 o si parlem de MotoGP. MotoGP amb els campions, etc., que el Manel ja li deixo adobat el terreny perquè expliqui el fantàstic reguitzell de campions que tenim, doncs en Fórmula 1 no ens passa el mateix. No? Tenim una situació amb el Fernando Alonso, diguem-ne, que no té un cotxe competitiu, i un Carlos Sainz que encara no ha despegat del tot i no tenim cap català en la Fórmula 1 en aquests moments, i per tant doncs això se'n ressenteix. No? Nosaltres venim d'èpoques com el 2006-2007, amb l'Alonso dalt de tot, encara en el circuit venien 130 i 140 mil persones. Avui en dia el circuit amb un gran premi doncs ens en venen 87.000 i diem, bueno, ja està bé, però ens agradaria tenir-ne 120 o 130.000, no? Igual que amb les motos, que també en tenim 90 i escacs, no? També ens agradaria tenir-ne 110 o 120, però bueno, és el que és, no? Aconseguim, fem molts esforços. I parlant d'espectadors, és interessant veure que els perfils d'espectadors de la Fórmula 1 i de la MotoGP són bastant diferents. O sigui, amb la Fórmula 1 nosaltres tenim un percentatge d'espectadors interessants, 53% ve de fora, de l'estranger, per tant és un públic, o sigui, més de la meitat dels espectadors que venen de la Fórmula 1 venen de fora de l'estat espanyol i de Catalunya. El 21% són catalans i el 26% pràcticament de la resta d'Espanya. I si me'n vaig a les motos, el 55% són catalans. I després ve un 30% estrangers i només un 14% venen de la resta d'Espanya. Perquè a Espanya tenim més grans premis i per tant s'equilibra la situació, no? Però que és curiós. I també comentar que el públic en general de la MotoGP i de la Fórmula 1 doncs tenen perfils bastant diferents. I el comportament també, en els estudis econòmics que fem, veiem que el comportament també és bastant diferent. No? Des del punt de vista dels espectadors internacionals, per exemple, la Fórmula 1 estan de mitjana 4,2 dies al territori, a Catalunya. I en canvi els de les motos estan només 3,9. O sigui, ja tenim un 10% menys d'estància aquí. No? És molt interessant. No? I a la Fórmula 1 la gent de la resta d'Espanya passa entre 1 i 3 dies a Catalunya. No? I en canvi amb la moto, per exemple, passa entre 2 i 4 dies. Sí, els de resta d'Espanya, o sigui, s'inverteix el comportament. O sigui, són comportaments molt interessants des del punt de vista de l'espectador que ve. Després voldria ressaltar també un tema també interessant des del punt de vista de circuit, i és que en el dia del Gran Premi de Fórmula 1 tenim
més de 800 periodistes acreditats. I això no es aconsegueix cada dia. No sé, al camp del Barça quants en tenim de periodistes? Quants estem? Quan surten? No et saps? En un moment, és un moment important, evidentment, devem estar en més de 1.000... Sí? Però amb televisions, amb el desplaçament de televisions... En partit puntual, no? Bueno, és el que passa, Fórmula 1 és puntual, aquí també passa el mateix, no? Tenim més... És molt recurrent. Perdó. O sigui, tenim més de 800 periodistes acreditats, no? I a la MotoGP tenim més de 600 periodistes acreditats. No? Per tant, tenim uns impactes a nivell mundial per aquests dos grans premis que són molt notables i que donen a conèixer el país i la ciutat. I quan dic donen a conèixer el país, hi ha unes dades del món digital, dels mitjans digitals, que Catalunya es coneix al món, a tots els mitjans digitals, número 1 pel Gran Premi de Fórmula 1. Per sobre del Barça, que a Barcelona sí que és número 1. Però a Catalunya, en mitjans digitals només, el número 1 és el Gran Premi de Fórmula 1. O sigui, imagineu-vos l'impacte que té en un país turístic com el nostre el fet de lluitar per seguir tenint un calendari com és el de Fórmula 1, MotoGP i ara Rallycross. No? Jo crec que, a més, la posició del circuit com a infraestructura estratègica del país té moltes més connotacions. I amb això vaig una mica amb la història. No? Després de 25 anys del circuit en el territori, crec que en el seu moment, i dic crec perquè jo no he estat sempre relacionat amb les curses, però no amb el circuit, i en el moment que es va gestionar i es va crear el circuit, que tots ens vam posar molt contents, el circuit va ser posat com una pedra, diguem-ne, en el territori. No? Es va fer el circuit i va caure allà el circuit i la gent del territori va anar veient que allà hi havia un circuit, no? I va començar a acostumar-se a conviure amb el circuit. No? És a dir, no va ser una cosa que va sortir del territori cap al circuit, sinó que el circuit es va construir, es va posar allà i el territori s'hi va anar adaptant. No? Durant un cert temps, diguem-ne, doncs en el territori hi havia gent que estava a favor del circuit i gent que no hi estava tan a favor, és a dir, considerava que era doncs una cosa que feia soroll i que portava més mal de caps que beneficis. No? Mica en mica el territori s'ha anat adaptant i el circuit s'ha anat adaptant al territori fins que actualment en els últims 4 anys hem estat treballant moltíssim amb els 3 ajuntaments que configuren el territori del circuit, que són Granollers, Montmeló i Parets, i hem treballat conjuntament amb la Generalitat per tal de dotar en el territori del pla director del circuit, no? que ens dona la possibilitat d'adaptar bé territori, circuit, territori i plantejar solucions de creixement equilibrades perquè els interessos del circuit i els interessos del territori varin junts i aconseguim sinergies de cara al futur. Sinergies en quina direcció? Sinergies en la direcció de la indústria, de la formació, de l'oci, del comerç, etc. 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 I amb això hi estem treballant molt seriosament i temes doncs, tan importants com la formació, doncs estem treballant amb la Universitat de Vic per fer un grau d'enginyeria d'automoció, i aquest grau d'enginyeria d'automoció el donarem a Granollers. El 2017 començarem i serà el grau d'enginyeria d'automoció que ens permetrà, per fi, en un territori en què l'automoció té un pes d'un terç de la indústria que té Catalunya, doncs tenir enginyers que surtin ja des d'un principi formats específics per l'automoció. Fins avui no s'ha aconseguit, però ho aconseguirem i gràcies a tenir aquest concepte del pal de paller de tot el territori d'aquest PDU, del pla urbanístic del circuit, que ens permet doncs, avançar en temes de formació, com és aquest. Estem avançant també en temes industrials, sabeu que s'ha instal·lat també un equip de competició últimament allà a Montmeló i a la costat de Granollers, s'ha instal·lat també una enginyeria per desenvolupar cotxes elèctrics per una marca xinesa, i tenim una sèrie d'activitats que complementen, no? Diguem-ne, aquesta activitat core del circuit. No? Un altre tema també important del circuit i crec que és notable, nosaltres vam tenir un premi, el premi de la FIA del
Premi d'Excel·lència en Sostenibilitat de la FIA Institute, el primer circuit del món que va aconseguir això. Per tant, també la FIM també fa 3 anys ens va premiar per un tema també de sostenibilitat, és a dir, que estem també, diguem-ne, posicionant el circuit com uns dels líders de sostenibilitat a nivell mundial. I a més ens hem posat com a objectiu el que la petjada de CO2 del circuit sigui zero en un futur. No serà demà, però sí que estem treballant per aconseguir tenir una petjada zero en el circuit. I llavors, vull dir, moltes coses més podria explicar, però jo em quedaré aquí de moment per fer una introducció i després, si fa falta, pues, intercanviem una mica opinions, no? Però jo faria un resum. Tenim una infraestructura molt bona a Catalunya, tenim una activitat esportiva molt bona a Catalunya, tenim una activitat industrial i tecnològica en el circuit molt bona també, i per tant, tot aquest conjunt de coses fan que el circuit sigui algo més que la Fórmula 1 o que la MotoGP. Considerem indispensables la Fórmula 1 i la MotoGP aquí, però també diem que no solament amb això n'hi ha suficient. És important fer de pal de paller perquè totes les activitats relatives a l'esport del motor, a l'automoció en general, a la tecnologia i la indústria estiguin, diguem-ne, el millor lligades amb el circuit, perquè diguem-ne, així ens podem esperar que els propers 25 anys siguin encara exitosos pel circuit. Bé, moltes gràcies. Dades, sens dubte, molt interessants, que ens seran ara també, sens dubte, complementades pel senyor Manel Arroyo, director general, com sabeu, de d'Ormesports i MotoGP. I deixa'm que dir, i fill del circuit de Catalunya, perquè allà hem nascut molt. Sí, no? Perquè jo avui, mentre escoltava parlar el Vicenç, evidentment recordava tota la nostra història plegats, no? Des de quan ell dirigia l'equip 7 competició als anys 70, no? Jo era un aficionat a ral·lis, fins al moment en què vàrem tenir la fortuna, el privilegi i l'honor alguns de nosaltres de participar a la construcció del circuit de Catalunya. Jo era part d'un de l'equip, i bona gent dels que llavors van passar a Dorna, comandats pel nostre conseller delegat, el Carmelo Azpeleta, que era qui va liderar les obres del circuit de Catalunya, ens sentim fills, per tant. Si em permets que et faci una cunya, sí. Amb el Carmelo, jo vaig començar dibuixant el circuit de Calafat. Exacte. A l'any 72 només. Jo dic que tenim una història plegats de sí, batalletes, no? Però sí que és cert que molts dels que estem aquí, els que estem al circuit o hem estat al circuit, estem a Dorna, tenim un passat amb unes arrels molt, molt importants als esports del motor i el que ara és el que se'n diu la indústria, el negoci dels esports del motor o de l'esport en general, no? I deixem que ho torni a recordar, en som fills, perquè allà al circuit vàrem amb el RAC, amb el circuit, amb el Sebastià Sabó, president del RAC, que va ser un dels motors, junt amb el Josep Lluís Vilaseca, llavors secretari general d'Esports de la Generalitat, els que es varen posar entre cella i cella, varen empènyer, varen motivar que el circuit estigués on està ara, no? Tinguéssim un circuit que hi hagués en el territori, però tenim el que tenim ara, no? Jo quan t'escoltava i recordava el per què fem aquesta jornada, que també vam fer l'any passat, no? Sembla que haguem de justificar, no? El per què tenim el circuit i per què l'hem de continuar empenyent. Evidentment, ja sabeu els del circuit que si és per Dorna hi serem sempre aquí, no? Perquè és a casa nostra, perquè treballem molt bé, perquè treballeu molt bé i perquè l'impacte que té el Campionat del Món de MotoGP aquí és absolutament excepcional i per tant, evidentment, és fàcil de continuar aquí. Tot el nostre interès està, com hem dit sempre, tant el Carmel com qualsevol de nosaltres, en continuar aquí, no? Però el que es fa estrany és tenir-ho que justificar, no? Nosaltres que tenim la fortuna de voltar pel món, d'estar gerenciant, d'estar dirigint el Campionat del Món de MotoGP, veiem, notem com es fan les coses en altres territoris, en altres llocs, no? I veiem com les institucions, com els governs estan bolcats en els esdeveniments, com suporten els organitzadors, perquè és cert que avui en dia l'esport professional, sigui Fórmula 1, sigui MotoGP i d'altres campionats de motoresports, necessiten evidentment d'una ajuda institucional, d'una ajuda governamental d'estats o de regions per tirar endavant el cost d'aquests esdeveniments, que aporten grans beneficis a la regió. Els ha anat citant la Vicenç, però jo en tinc moltes més de dades. Us podríem avorrir, no? Però, per exemple, dades del govern d'Aragó el cap de setmana, perquè veieu que això també es fa arreu i que evidentment es mesura el que significa un gran premi.
Els 3 dies, 4 dies de Gran Premi significa que bars i restaurants estan facturant un 207% més que un cap de setmana normal. Ens diuen que els supermercats, perquè evidentment el públic de la moto potser sí que és molt més de fer suells, de càmpings, doblen la facturació. A Silverstone ens diuen que el cap de setmana de Gran Premi a Anglaterra, aquella àrea facturant, el govern factura taxes, rep taxes de 95 milions de pounds, el que genera el Gran Premi de motos en la regió, en la zona on hi ha Silverstone. A Malàsia mesuren l'impacte del Gran Premi aquells dies, aquells 4 o 5 dies, amb 141 milions, l'impacte total. Tot això diu dels beneficis, no? I evidentment en podríem donar molts més, no? Els llocs de treball. També Malàsia, per exemple, la ciutat de Sepang, ens diu que pel Gran Premi, directes del circuit i al voltant, 2056, és l'últim estudi que tenim d'ells, 2056 són els llocs de treball que generen al voltant d'un Gran Premi, no? Però hi ha moltes altres coses, com citaves, no? Tots els programes que hem desenvolupat de nous pilots, no? Nosaltres vàrem, com a Dorna, vàrem començar a fer la nostra primera iniciativa de desenvolupar nous pilots aquí, amb la Federació Catalana de Motociclisme i amb el circuit de Catalunya. I d'aquells primers programes estem on estem ara en quant a pilots catalans de les grelles de sortida, però d'allò també es van fer programes de automobilisme que han tingut més o menys fortuna, però també hem tingut pilots que estan allà. El Pedro, si no recordo malament, surt d'aquestes iniciatives. I alguna de les coses s'han fet en aquest país, per exemple, les World Series va permetre arribar al Fernando Alonso on t'ha arribat. És a dir, aquí hi ha evidentment molta iniciativa, hi ha molta creativitat, hi ha molta feina, molta energia al voltant i molt coneixement, sobretot molt coneixement al voltant d'això, que se'ns fa estrany en ocasions quan llegim, quan han succeït certes coses. També és cert que la conjuntura econòmica ens obliga els governs, evidentment, a ser més primmirats amb el destí dels nostres impostos. És cert i és obvi, no? Però el que està clar és que el circuit de Catalunya, la seva activitat es defensa absolutament sola amb quatre dades que puguem exposar, o anant a parlar amb el territori. Ja no parlem de l'impacte que rep la gran ciutat de Barcelona, que potser queda més diluït, potser es veu menys, però estem segurs que si fem un vol per Montmeló, per Granollers, per Mollet, i els hi parlem, els hi expliquem, els hi preguntem què n'opinen, com veuen, com reben ells els grans premis de motos de la Fórmula 1, la resposta serà única i unànime, no? dels beneficis que això aporta. Al final, el que venim a dir és que és una iniciativa, el tenir el circuit, evidentment ens aporta també una part del nostre entreteniment, també ens hem de poder anar a distreure, ja no és només uns, com deies, uns torrats que cauen, avui en dia la poder sí que en els inicis també eren vist com una activitat elitista, evidentment els esports del motor tenen un component, però avui en dia nosaltres també ens sentim a Dorna molt, molt orgullosos dels programes que tenim de desenvolupament de nous pilots que estem desenvolupant en aquests moments, per exemple, a Àsia. A Àsia, nanos que no havien agafat mai una moto o que circulaven amb scooters, avui en dia estan ja guanyant carreres del Campionat del Món Júnior. I han sigut gràcies a programes que s'han desenvolupat per part de Dorna amb el coneixement que vàrem començar a desenvolupar aquí, no? Qui diu això diu també en aquests moments estem ajudant a desenvolupar nous campionats als Estats Units. Estats Units, per diferents raons, els campionats d'asfalt, el road racing, no és que desapareixés, però evidentment ha caigut molt la seva difusió i popularitat. Doncs, de la mà d'un excampió del món, del Wayne Rainey, i amb el nostre coneixement que ve d'aquesta experiència, als Estats Units en aquests moments estem ajudant-los a desenvolupar un nou campionat que es diu Motoamèrica, que té diferents categories, perquè novament pilots americans siguin primera figures de l'esport americà, però a més els puguem tenir al nostre campionat, perquè ara anem mancats de pilots americans. Per tant, al final, a subratllar dels beneficis que tots rebem, que rep el país, que rep l'esport, que rep el desenvolupament dels nostres joves, perquè evidentment a través de l'esport desenvolupem persones, i per tant, pocs dubtes hi haurien d'haver-hi entorn al que significa i aporta tot plegat. Evidentment, també el Vicenç acabava fent una referència a la promoció que això significa pel país, que la deixem de banda. Al final,
ens hem de justificar permanentment amb ocupacions hoteleres, amb quants dies un turista està aquí per la Fórmula 1 i per les motos, si 3,7 o 4,2, no? Totes aquestes dades evidentment existeixen, però i la promoció del país? En el cas de les motos, el Gran Premi de Fórmula 1 és el Gran Premi d'Espanya, però en el cas del Gran Premi de motos, el Gran Premi, la gràfica que arreu del món es veu durant 3 dies, on rotulem el que està succeint al circuit de Catalunya, està escrit Catalunya, Gran Premi del nostre país, Gran Premi de Catalunya, NNY. Per tant, la major promoció que rep el nostre país de grans esdeveniments esportius és amb les motos. Això és mesurable? Doncs evidentment és mesurable. Dades de, em sembla recordar que és Jerez, que dient per aquí, mesuren l'impacte de la marca Andalusia, per no parlar de la nostra, de la marca Andalusia, amb més de 400 milions d'euros. Si haguessin d'invertir ells amb el que reben de manera directa per exposició aquells dies arreu del món. Tot això són dades contundents que, repeteixo, no ajuden res més que a dir no justifiquem el circuit, treballem en positiu, evidentment el que hem de fer és creem més iniciatives al voltant perquè tot això retorna i de manera absolutament aclaparadora cap al nostre país. Havíem d'anar a torn, no? Suposo per horaris. Si us podem aplaudir. Bé, dos exposicions francament molt interessants. I intueixo per obrir el debat que amb els números que teniu, amb aquests 340 milions, l'impacte de marca no el teniu contemplat, no? Perquè una mica pel que he estat veient, doncs compteu aquests 1.000 euros de promig que gasta el... Aquest és l'impacte econòmic de l'activitat. El que no tenim mesurat... Aquests 400 que jo mencionava ara, és Andalusia, sí, però evidentment. Això que intueixo... Aquests no estan inclosos. No. Que per tant hauríem de... 340 és impacte directe econòmic al territori. Això. Llavors, per exemple, la imatge en televisió de Fórmula 1, de MotoGP, de Rallycross, supera de llarg els 300, 400 milions o més, que no els tenim ni valorats perquè... ens costa més diners el valorar-ho que no el que després ho farem servir, però sabem que són molts centenars de milions perquè estàs exposant durant 3 dies, divendres a diumenge, tant MotoGP com Fórmula 1 a tot el món, a totes les televisions, que pràcticament estem de promitja a 200 països. Tant la Fórmula com MotoGP estem a tot el món. A tot el món, són pràcticament 200 països. I a 200 països durant 3 dies parla de Barcelona, de Catalunya, de Catalunya, de Barcelona, de Barcelona, de Catalunya, de MotoGP, de Fórmula 1, Fórmula 1, MotoGP. Tot això supera de molt 300, 400 milions. El diumenge a les 2 del migdia, 2 de la tarda, tant per la Fórmula com per les motos, una mitjana de 90-100 cadenes de televisió, entre 90 i 100 cadenes de televisió, estan connectades amb el compound, amb el TV compound del circuit de Catalunya per emetre la senyal. I una mica també comentant-lo dels 340 milions, doncs també, com que no sé on t'ha sortit dels impostos, has esmentat alguna cosa d'impostos, sí, Silverstone. D'aquests 340 milions fàcilment deduiríem quin IVA es cobra, no? Perquè generació de moviment de diner, que hi ha un IVA i per tant ingressos en IVA doncs estaran entre 50 i 70 milions d'IVA, que esclar, se'n van a Madrid, però bueno, no, ara no m'hi posaré, però en tot cas són impostos, que de no tenir-ho, si desendollem, doncs evidentment... No, deia, que dius. La propera vegada que faig una comparació dius, això és com seria amb impacte com una empresa de 4.300 treballadors, em sembla que has dit. Doncs si comptem la marca, comptem la despesa turística i amb hostaleria, doncs estàs dirigint ja una empresa de 9.000, ben bé, Vull dir, només perquè tinguéssim present. I després hi ha un altre aspecte que m'he descuidat abans d'esmentar-ho, perdoneu, que faig una cunya, però és que és molt important. No? Jo crec que és molt important de cara a fer entendre també als joves que al circuit hi ha una possibilitat de córrer sense risc, pràcticament. No? Jo crec que és molt important. No? Vull dir, nosaltres, jo més que el Manel, que és més jove que jo, però som d'una generació que hem assumit molts riscos a la carretera. No? I aquí ve que el Jaume Juncosa també, que també ha sigut un home que ha passat molt risc a la carretera, i jo crec que tot l'escenari ha canviat i hem de forçar que canviï encara més. No? I al circuit poden córrer amb moto, poden córrer amb cotxe, i quan s'acaba el circuit, punto, i anem a circular, que són dues coses diferents. No? Jo crec que és molt important aquest concepte perquè ja tenim tandes, que ve la gent a fer tandes amb els cotxes i tot això, no? Però que és una oportunitat interessantíssima d'entendre, allà hi ha seguretat, a la carretera et jugues la vida. No? I en el circuit doncs, hi ha tots els elements per poder, diguem-ne, disfrutar d'una màquina com un cotxe o una moto,
o incluso una bicicleta, que también tenim més tenim, no sé si son 6.000 o 7.000 o 8.000 personas que roden en bicicleta en el circuit cada any. Molt bé, obriríem el debat, doncs. Si algú vol... Davant, sisplau. Espereu que us postin el micro. Bon dia. M'agradaria fer dues preguntes, en aquest cas adreçades al senyor Aguilera. La primera, encara que ja ho ha apuntat una mica, però una cosa ara és extrapolar i l'altra és calcular el retorn fiscal dintre de la component dels estudis que feu, que potser seria, seria molt més precís. I per altra banda hi ha altra gent que fa estudis d'impacte i el retorn fiscal cada vegada es calcula més. I la segona, el senyor Royo ara parlava del circuit de Silverstone. Fa pocs dies sortia una notícia que el 2017 trontollava i simplement com a espectador em sorprèn una mica que els vells circuits d'Europa on hi ha més afluència de gent en els dies de cursa, alguns trontollen la seva garantia de futur i en canvi veus que surten circuits nous a Rússia, a l'Orient Proper o a l'est d'Àsia, que precisament hi posen segurament molts diners però són molt freds perquè gairebé no hi ha espectadors. I un circuit amb espectadors o sense espectadors, la imatge de l'espectacle canvia radicalment. Sembla un contrasentit, no? Només és una pregunta. Gràcies. La primera, el tema del retorn fiscal no el tinc calculat, però sí us diré que nosaltres una part dels ingressos els tenim procedents de la taxa turística. En el seu moment, quan el govern de Catalunya va aprovar la taxa turística, es va decidir en l'aprovació de govern que part de la taxa turística aniria en el circuit per poder suportar, diguem-hi en termes anglesos, els grans premis que tenim aquí en el país. El retorn fiscal és difícil de fer-lo, no el fem nosaltres, no el fem, no? En tot cas suposo que els d'Economia de la Generalitat fan el seu, però és evident que és un retorn vaja, tremendament positiu. A partir d'aquí el que no et puc dir ara si són 33, 22 o 64, no? Perquè és molt difícil, nosaltres no estem per calcular-ho. En la segona pregunta que has comentat la compartirem amb el Manel, jo te'n diré una, diguem-ne, Això és un, diguem-ne, d'entrada, tant la Fórmula 1 com la MotoGP són dues activitats que estan fetes com a activitat per a empreses privades, no? Llavors, vull dir, si una proposta de Rússia o del país que sigui és millor que la de Catalunya, en conjunt, doncs ells decideixen quina és la millor i per això signen contractes, no? Vull dir, nosaltres, quan parlem del 17, el tenim cobert, tenim MotoGP, tenim Fórmula 1, podem allargar la Fórmula 1 fins al 19, amb MotoGP tampoc esperem cap problema, vull dir, per tant anem treballant en aquesta direcció i a curt termini no ens plantegem cap problema. No? Però és evident que les empreses que gestionen tot això, tant la FOM com Dorna, i després parlarà el Manel, no? Pues ells han de buscar quins són els seus millors clients i els millors escenaris. No? Que a Xangai pots veure un gran premi de Fórmula 1 amb tribunes tapades perquè no hi va la gent? Pues sí, però nosaltres també abans teníem 140.000 espectadors i ara en tenim 87.000. És a dir, també hem de ser curosos de que diguem-ne, els mitjans de comunicació en el fons ens van erosionant una mica, mitjans de comunicació, com dic, televisió en general, erosiona una miqueta la presència de gent en els circuits si no hi ha molta emoció. Quan hi ha molta emoció compenses, no? El mateix, el millor, no sé, però un partit del Barça-Levante segur que té 30 o 40 mil persones menys que el partit de l'Atlètic de Madrid. No? Aquestes coses passen i la televisió en aquest sentit no ajuda massa. Per televisió es veu, en directe es viu, que és molt diferent. És diferent, sí. No, quan deia trontolla Silverstone es deu referir a Fórmula 1. És el no, Fórmula 1 no. No diu el 17. No, el 17 si tenen fins al 22. Sí, però que, sí, no, jo em sembla que allò que refereix de Silverstone, del Gran Premi d'Anglaterra, sempre tenen unes certes
històries entre el Bernie i els organitzadors. En qualsevol cas, jo no em seguia la tall fins quan. Em sembla que és 22 o 23. No en premsa sempre surt les discrepàncies que tenen entre la British Racing Drivers Association, que són els que gestionen Silverstone, i els senyors de Fórmula 1. Nosaltres tenim un altre concepte. Evidentment, hem de tenir en compte el que diu el Vicenç, de que nosaltres hem de gestionar això en benefici de l'esport i del negoci. Tenir en compte que part del diner que recull, o la major part del diner que recull, va tornar a l'esport, torna als equips, torna a la federació. Però nosaltres hem lluitat i ho tenim clar com a concepte, de que hi ha una colla de països que difícilment es quedaran sense gran premi. O sigui, nosaltres hem tingut, a vegades, en certs territoris importants a Europa, dificultats per fer el gran premi, i l'hem fet. Es digui Alemanya, ara molt consolidat, però en el passat, jo recordo com vam canviar i vam anar a parar a Sachsenring. Sachsenring se'ns acusava que era un circuit de kàrting. No hi havia boxes. El primer any, l'any 99, el vam haver de fer, els boxes eren unes carpes, perquè no hi havia infraestructura. Avui en dia és un circuit absolutament fantàstic, tothom està encantat. Un circuit que hi fiquem cada any, està tot vengut amb 3 mesos d'anticipació, més de 90.000 persones, no hi cap ningú més, no hi pot anar-hi més gent. Però nosaltres tenim molt clar Adorna, tenim molt clar a MotoGP, que hi ha una colla de territoris, una colla de països, que no els volem deixar sense gran premi. Com és el cas de, per exemple, en aquests moments, França, que no té gran premi de Fórmula 1. Nosaltres ara serà molt complicat de no trobar una solució per continuar amb grans premis als territoris tradicionals de l'esport. Vàries preguntes. Una, per en Vicenç Aguilera en tinc dues. Jo, ens pot explicar una mica l'evolució jurídica de la gestió del circuit? Perquè abans parlàvem sempre del Consorci del Circuit de Catalunya, i segons tinc entès, la nomenclatura Consorci ja no existeix com a tal. En segon lloc, el circuit, quan va néixer, tots parlàvem de la pista de Montmeló, ens vàrem acostumar a dir el Circuit de Catalunya, i després, a partir de la visualització del suport de l'Ajuntament de Barcelona, doncs, aquest canvi de nomenclatura de Circuit de Barcelona-Catalunya. Ara es parla de la possibilitat que en un futur no gaire llunyà, 2017, l'Ajuntament de Barcelona pugui deixar d'aportar aquests 2 milions de patrocini o de subvenció que ha aportat enguany. Tenir en compte això i tot aquest procés, el circuit es planteja en un futur, de la mateixa manera que tenim un Emirates Stadium, un Allianz Arena, es parla fins i tot del Bernabéu, Epic Stadium, aquí afortunadament no se'ns passa pel cap donar-li un nom comercial al Camp Nou, i si no el senyor Royo ja em rectificarà, no se'ns passa pel cap. Doncs, dit això, es plantegen vostès donar un nom comercial al circuit? Pel Manel Arroyo, en els punts que va presentar la CUP a l'hora de donar el seu suport o no a la validació dels pressupostos municipals recentment a Barcelona, hi havia en un lloc bastant destacat l'exigència a l'Ajuntament a no donar suport a esdeveniments d'èlit. Vostè ha esmentat la paraula èlit, costa relacionar èlit amb una cosa que mou 570.000 persones l'any, és una difícil dicotomia. Què en pensa d'això? Que hi hagi una força política que consideri això, si més no, susceptible de no ser suportat econòmicament per una institució. I per últim, el moderador, i perdoni, però jo és que sóc dels torrats del motor, i d'això d'economia no hi entenc massa. Hi ha gaires empreses, ja que estem al Col·legi d'Economistes, que reben una subvenció estimada d'uns 10 milions d'euros anuals, 6 de la Generalitat, 2 de l'Ajuntament, 2 de la Diputació, tinc un retorn de 340 milions com el que s'ha portat aquí? Jo penso que seria considerable un model d'èxit, no? Gràcies. Començo jo, no? Comences tu, sí. Per l'ordre alfabètic. Bé, l'evolució jurídica del circuit, abans era un consorci format pels tres socis, que és la Generalitat, el RAC i l'Ajuntament de Montmeló, amb diferents percentatges, i això fa 2 anys i no recordo quan exactament es va transformar a només societat limitada. Una societat limitada, va desaparèixer el consorci dins de l'estratègia del govern de la Generalitat de reduir al màxim tot el nombre de societats, estaments, etc. Tota l'època de privament de companyies i de consorcis, etc, etc, doncs, en el consorci del Circuit de Catalunya es va dir que s'havia de passar a societat limitada. I societat limitada, en el que els números de memòria no els recordo ara en percentatges, però el 70 i escacs per cent
perquè són comes i diria alguna mentida, el 30% és de la Generalitat, el 16 i quasi 17% del RAC i el 10% aproximadament de l'Ajuntament. No? I aquesta és una societat limitada, doncs, en la que la majoria la té la Generalitat. És una evolució, diguem-ne, formal, però que no té més transcendència. Després, amb lo del nom del circuit, el circuit va signar un contracte amb l'Ajuntament, no de subvenció, que m'agradaria deixar-ho clar, que era diguem-ne, uns pagaments per serveis. I nosaltres com a circuit donàvem uns serveis a l'Ajuntament i canviàvem el nom del circuit. És a dir, vam canviar el nom del circuit amb aquest conveni amb l'Ajuntament. Conveni que deia que ens pagarien uns diners si fèiem una sèrie de coses i canviàvem el nom amb el que nosaltres, la nostra estratègia comunicativa era Barcelona i la Fórmula 1, Barcelona i la MotoGP, etc. etc. O sigui, sempre anticipàvem el nom de Barcelona per promocionar la ciutat de Barcelona. Amb el nou ajuntament, doncs la negociació de les condicions han anat canviant i doncs, l'any 2015, o sigui l'any 2016, tenim només el 50% de l'acordat, que són aquests 2 milions que esmentaves, i seguim discutint. Fins aquí és un tema que està obert. Com bé deies, els esports d'èlit és una manera de veure-ho, no? Si la moto 3 és l'esport d'èlit, que ens vinguin a veure, no? Però bueno, però són consideracions que, bueno, cada un fa les que vol. Si posaríem el nom d'Emirates o d'una beguda energètica o de qualsevol altra cosa, doncs, si és perquè sobrevisqui el circuit i perquè sobrevisqui l'activitat a Catalunya, jo amb els ulls tancats ho faria. Però jo no sóc l'únic, jo sóc el president d'un Consell d'Administració i ho ha d'aprovar un Consell d'Administració, però jo per descomptat ho faria perquè crec que és més important tenir la infraestructura activa, dinàmica i al dia, que no el nom que li posem en un moment determinat. Del que em preguntaves a mi, res a dir. Del que la CUP faci i decideixi, ells tenen un programa electoral, un mandat d'electors i no, res, absolutament res a dir. No? Ara sí que et dic que no sé si estava llistat, però jo no em sento... No, però dic, hi havia la llista dels esdeveniments d'èlit? Jo no considero que siguem un esdeveniment d'èlit de cap de les maneres. T'ajudo a dir que poden venir a veure un gran premi de motos per 35 euros i un de Fórmula 1 per 55. Tampoc és una barrera d'entrada que sigui per dir que és un esport d'elit. El fet de que un campió pugui tenir unes condicions de vila d'elit no vol dir que l'esport sigui d'elit. No. I a més, com bé s'ha dit al plantejar la pregunta, 570.000 persones exclou l'elit, no? És una vuitena part de més d'una vuitena part de la població de Catalunya. Pel que fa a les preguntes al moderador, em sembla que ja han estat contestades. D'una banda, vull precisar també alguna cosa més des del punt de vista jurídic més que econòmic. El canvi de consorci a societat és un tema operatiu. Quan parlem de consorcis estan subjectes al dret administratiu i això fa que sigui molt més complicada l'adopció de decisions. Els representants de les administracions que formen part d'un consorci tenen més dificultats operatives per adoptar decisions, requereix tot el procediment administratiu que és molt més complex. I per tant, tot el dret societari fa temps que es percep una tendència d'anar abandonant els consorcis i optar per societats amb fórmules mercantils perquè són molt més àgils i operatives. Dóna gust estar amb advocats, els enginyers, els burros enginyers com jo, em encanta estar amb l'advocat perquè ho he deixat claríssim. I des del punt de vista econòmic em sembla que era una pregunta volea per esmatxar, no? És evident que el retorn cobreix amb escreix qualsevol inversió pública que es pugui fer, no? A més, com s'ha precisat, un detall. No és subvenció. Sí, però un detall, els 4 milions aquests de l'Ajuntament, que ara són 2, era conveni. Per tant, dubtós que sigui una subvenció, no? Pots considerar. Després, els 6 milions que hi posa la Generalitat són de la taxa turística. Vull dir que també... Plantegem al revés. Què els costaria, no? A l'Ajuntament de Barcelona i a la Generalitat de Catalunya una promoció de marca amb els termes que el circuit i els grans premis fan? Preguntem-ho això. Quatre circuits. Quatre circuits. Per tant, el retorn està claríssim, no? A més, pel retorn pel territori. El
retorn pel territori, abans ho dèiem, o no sé si ho dèiem, he vist algunes dades que he estat aquests dies, l'assistent amb un gran premi gasta de promig 1.000 euros per estada, això vol dir que són hotels, són restaurants, moto de promig gasten una mica menys perquè són perfils diferents, els de moto la majoria o molts venen amb moto, no? Els que venen de fora amb cotxe en canvi són avions, són hotels de 5 i de 4 estrelles, són restaurants, hi ha públic de totes les categories, però és evident que l'impacte, el retorn és superar amb escreix. Tant de bo tinguéssim altres centres de creació de riquesa com el circuit, que com deia al principi, les intervencions ho han ratificat, el circuit és un ens molt conegut però molt desconegut al propi temps, perquè tothom sap que és el circuit de Catalunya, tothom el coneix, però aquestes dades que avui s'estan posant de manifest jo crec que normalment no les tenim prou conegudes. Endavant, sisplau. Bon dia. Perdó, sí, endavant. Després hi ha dos més. Sí, a qui correspongui. Suposo que a vostès, des del Col·legi d'Economistes, si han fet el càlcul, o bé des del Circuit de Catalunya, si té algun paràmetre més. El plantejament és el següent. Quan parleu dels 340 milions d'euros d'impacte econòmic, de vegades ens perdem una mica a l'hora de situar-lo o de veure el seu conjunt. Us demanaria que no sé si alguna vegada heu fet alguna comparació amb altres esdeveniments que es fan a Barcelona, no? Com puguin ser, jo que sé, el Mobile World Congress o el Construmat o la Fira d'Alimentària, grans esdeveniments, quin és l'impacte que tenen, no? Una mica per comparar, per contextualitzar què significa el circuit de Catalunya o la Fórmula 1 i les motos amb el context d'altres activitats econòmiques, socials o esportives que es fan al país. Nosaltres no ho tenim, no tenim la comunicació. Sé que s'han fet, perquè diguem-ne que l'impacte econòmic s'està posant de moda, no? Nosaltres ja fa anys que ho fem, però cada vegada es posa més de moda perquè tothom diu, bueno, això val la pena fer-ho o no val la pena fer-ho, no? I sé que el mobile s'ha fet, no sé les dades, sé que s'ha fet pel mobile i que per altres coses s'està fent, no? En general tothom està mirant. El Barça l'han presentat fa dos anys, sí. Dos anys, sí, amb Deloitte. I el que passa és que les metodologies no sempre són les mateixes. Sí, canvia molt. Hi ha metodologies de valor afegit, hi ha metodologies d'impacte econòmic, hi ha diferents metodologies. Nosaltres sempre estem treballant amb la mateixa agència que ens ho fa sempre i veiem així l'evolució. No? Però no et sabria la comparació, no te la sabria fer jo, perquè I no tinc les dades. Des del col·legi que em consti no ho tenim, des de la Comissió d'Economia i Finances de l'Esport portem ja un parell d'anys treballant amb l'impacte econòmic de diversos sectors esportius, però recollim el suggeriment. Crec que seria en efecte molt interessant comparar l'impacte d'esdeveniments econòmics esportius, que és el que fem des d'aquesta comissió, amb altres grans esdeveniments ciutadans. Molt bé, bon exercici. 2,4. Perdó? 2,4 del l'esport. Sí, l'esport amb el seu conjunt, és una dada que hem destacat amb altres activitats de la comissió, és un 2,4% del Producte Interior Brut de Catalunya. L'esport amb el seu conjunt, però això parlem de coses molt diferents. Sí, sí. I efectivament les metodologies molt diferents. Fa 15 dies presentàvem uns estudis sobre l'impacte dels ports esportius de Catalunya i que també eren números que sorprenien, però la metodologia no era idèntica a la seguida aquí. Sisplau. Heu esmentat l'aprovació del Pla Director Urbanístic, que diguéssim en aquests moments és un marc de possibilitats, però ara ve la inversió. Podríeu explicar-nos una mica l'esquema d'inversió i finançament d'aquest pla director urbanístic, com el teniu conceptualitzat? I dins d'aquest pla director urbanístic també m'agradaria saber el fet d'incorporar, que ho entenc i a més ho defensaria, l'ús comercial, quina part de la clau d'èxit del propi PDU representa? El PDU, si no recordo malament, es va aprovar cap a finals d'any, primers d'aquest any, no? Joan, te'n recordes de memòria tu? Desembre, no? Era?
Sí, el desembre es va aprovar el PDU, no? Van participar els tres ajuntaments i ho va liderar el Departament de Territori i l'Incasol, etc. No? I tots aquests van estar treballant i s'han definit les zones d'industrials, les zones d'esport, de lleure, de formació, la zona turística, la comercial, hi ha una sèrie de zones i està a exposició, vull dir, està disponible per qualsevol que el vulgui. No? Aquesta és la primera etapa. La primera etapa és decidir el territori que està al voltant del circuit. El circuit més o menys fa unes 100 hectàrees, té una ocupació aproximadament de 100 hectàrees i el total del PDU està més o menys sobre les 500 hectàrees. No? Números rodons que no me'ls sé de memòria tampoc. I no tinc dades aquí per passar-vos. Si voleu dades concretes, després la Míriam de premsa del circuit us pot donar més informació o us la pot enviar. Llavors, dins d'aquest PDU, ara s'estan començant a endegar algunes iniciatives. Iniciatives que farà l'Incasol, que farà la Generalitat, que faran els ajuntaments. No són iniciatives del circuit. O sigui, el circuit, nosaltres com a circuit intentem falcar el millor possible el circuit en el territori i en conjunt que funcioni tot això. És a dir, que siguem un punt d'atracció complementària perquè hi hagi més possibilitats d'instal·lar activitat econòmica propera al circuit. Però avui d'inversions concretes no en puc parlar, a part de que nosaltres no les controlem, però que a mica en mica s'aniran desenvolupant amb un pla concret d'Incasol i Generalitat i ajuntaments de la zona. I confieu la gestió, per tant, de les inversions en el punt? Nosaltres no farem més inversions. Si les fem a dintre del circuit per millorar la instal·lació, per canviar no sé què, tot això el que fem cada any o una mica més si podem. No? Però a fora del territori nostre no és un tema del circuit. És un tema que ho ha de gestionar, diguem-ne, Generalitat i Ajuntaments. Aquí al mig, després allà darrere, després allà. Sí, a mi hi ha un comentari que ha fet en Manel que no, en el sentit de no haver de justificar per què tenim el circuit i que m'ha agradat molt, però sempre que vam anar allà mateix. A mi el que m'agradaria és una mica entre una suggerència i una pregunta. M'agradaria tenir una mica el context històric de l'impacte econòmic del circuit. No sé quants anys fa que feu l'estudi, ja fa uns quants. Jo crec que la xifra no seria... Ho vaig començar jo i porto 5 anys llargs. No... Sí, sí. Suposo que el número seria interessant. Abans teníem alguna informació, em sembla que no, em sembla que seria del 2011. No? Crec que el primer any ho vam fer el 2011. Crec. El número i l'evolució podrien ser interessants. Sí, els anem seguint. Sí. Però és interessant és l'evolució, perquè siguin 340, 320 o 360 tampoc canviarà res. L'important és veure com evoluciona any a any. Això és el que més ens fixem, per això tenim el mateix mètode de càlcul. I ara dues preguntes molt concretes, fins on puguis. Què passa quan vas a l'Ajuntament de Barcelona amb aquest estudi? Quina recepció hi ha i quina és la resposta? I l'altre que et volia fer és si tenies alguna esperança de que la situació pogués canviar amb un possible canvi de govern municipal. Home, les dues preguntes veig que són fàcils. I per tant, podria dir que ja és l'hora, però tampoc és el meu estil. No? En primer lloc, la pregunta li hauries de fer a l'Ajuntament. O sigui, no al circuit. El circuit fa els deures, compleix el conveni, li passa la informació a l'Ajuntament de tot el que fem i de l'impacte econòmic i a partir d'aquí li hem de preguntar a l'Ajuntament, t'ha agradat l'estudi? Te'l creus? El vols fer servir? Hi ha una sèrie de preguntes que els hi podríem fer, però els hi podríem fer tots a l'Ajuntament. A mi difícil perquè jo no, aquí poc puc aportar, és una opinió d'ell sobre una infraestructura estratègica de país. I l'altra, aquesta no m'atreveixo ni a contestar-la. Sincerament, perquè bueno, vull dir, la vida va canviant, van canviant els governs, van canviant els colors, van canviant tot això. El circuit ha de continuar per sobre de qualsevol altra consideració. Crec que és estratègic pel país i que seria una gran bajanada perdre un actiu tan potent com el que tenim. Ha viscut uns quants canvis el circuit de color a la Generalitat, a l'Ajuntament de Barcelona i els ajuntaments dels tres municipis. Per tant. Següent pregunta. Sí. Hola, bon dia. Una pregunta pel senyor Arroyo. En comparativa amb el circuit,
com és el funcionament del Barça, com el d'una empresa, que és el que acaba sent? El que acaba sent el que el Barça dius o... Home, jo ho dic sempre, el Barça és un club, propietat com a... Tot i que no és el tema del dia, evidentment, però el Barça acaba sent, és un club, evidentment, propietat dels seus socis, però que els que estem, diríem, amb responsabilitat de govern hem de portar cada cop més a gestionar, evidentment, com una gran corporació a la vegada de negocis, perquè els nostres competidors estan exactament en aquest nivell. No hi ha cap altre secret. És fàcil, si tu mires al voltant nostre amb la gent amb què hem de competir, tant a l'hora de jugar a futbol o qualsevol altra de les nostres seccions, com a l'hora d'estar en els diferents mercats, ells van, evidentment, amb equips empresarials molt potents. Hem de fer el mateix si volem continuar en aquest nivell, òbviament. Hola, bon dia. Miri, voldria veure si em poguessin detallar una mica. Ha dit, si no m'equivocava, que havien fet 10.000 contractacions temporals al Vallès. Voldria saber si tenen quin tipus de contractacions, joves, grans, és a restauració, són cambrers, etc. Després vostè ha posat d'exemple a Silverstone, el retorn és en restaurants. Això ho tenen? Aquest retorn que està dient, qui se'n beneficia? Els restaurants del Vallès Oriental, de Barcelona, el Bulli, com va? Després ha dit que havien tingut 140.000 espectadors i que ara en tenien 87.000. Voldria saber de quan en quan, quin any, com s'ha anat perdent això. I per últim, després de fer una defensa aferrissada de la necessitat de tenir el circuit, com és natural, ha cridat dues vegades l'atenció de compte que hi ha discursos fàcils que ens els poden fer, que ens el poden fer perdre. Voldria saber a què es refereix. Gràcies. Els 10.000 barrejadíssims, de tot tipus, des de pintors, camarers, mecànics, transportistes, no sé, el Joan m'hauria de donar la llista de tots els concursos que fem i totes les peticions que fem, no sé, ara si em vols afegir algun més m'ajudes. El Joan Fonseca és el director del circuit i ell és el que gestiona tots aquests contractes, però vull dir, són contractes temporals per curses, per esdeveniment de tot tipus, no me'ls sé, però si t'interessa podem aconseguir una mica més d'informació més precisa. Després, si cas, ho mirem i busquem aviam per enviar-te informació més precisa. A nivell de qui es beneficia, doncs, bueno, a l'estudi econòmic que comentàvem abans, no? Pues, hi ha molta gent que, pues, els espectadors internacionals passen amb hotels, el 56% s'allotja a hotels i hostals, el 13% a apartaments, el 47% paguen l'allotjament o ho fan a Barcelona, etc. O sigui, tenim dades per avorrir, li vaig passar un resum, sí, però vull dir que sí, però són això els euros que es gasten. Vull dir que tenim un resum que podem avorrir. Vull dir, ara, si t'interessa en detall, jo crec que després la Míriam et pot donar una mica d'informació que t'ajudarà moltíssim a entendre que, perquè és molt variada el tema. No? I després dels 140.000 espectadors, els 85, assistim a la gran crisi espanyola. Nosaltres vam fer el pic el 2007, en què hi havia una bombolla de construcció, tot el país es pensava que era ric, etcètera, etcètera, etcètera. El 2008 canvia radicalment la situació, tots hem patit la situació, cau radicalment el creixement en aquest país, creix l'atur d'una manera desbocada, i la situació, doncs, una situació tremendament complexa del país, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013. I 2014 comença a frenar-se la situació i 2015, doncs, millora una mica. Aquesta situació, conjuntament amb la Fórmula 1, és una etapa en què el Fernando Alonso també entra en una fase de pocs èxits, s'acumulen diversos factors i ens porten una caiguda d'espectadors importants, que recupera una miqueta i ara estem en una situació, diguem-ne, més o menys plana, i que qualsevol, diguem-ne, èxit esportiu ens ajudaria a millorar, perquè l'economia, doncs, encara que poquet, va millorant i per tant esperem que vagi millorant. En quant al discurs fàcil, doncs molt fàcil.
i haver-hi una vegada pues, una persona d'una institució que va dir pues, en vez de gastar-se 2 milions o 3 o 5 els que siguin al circuit, que em posin un hospital aquí i tingui 10 llits més a l'hospital. I bueno, quan diuen això és del desconeixement, perquè aquests 10 milions els gastarem en un hospital però no generarem més economia i per tant si no generem més economia difícilment podrem pagar després l'hospital. Vull dir, això jo crec que és el típic discurs fàcil que es fa moltes vegades, però que crec que no és sap al país fer aquest tipus de discurs fàcil. El que hem de fer és crear més llocs de treball i generar més possibilitats econòmiques del país i més posicionament de país a nivell estratègic mundial. Sí, bona tarda, Jordi Martí de Ràdio Barcelona. Volia fer una pregunta al senyor Arroyo a partir d'una reflexió que ha fet el senyor Aguilera. El senyor Aguilera no veuria malament en un moment donat que el circuit portés el nom d'una marca comercial si es trobés en aquesta circumstància. I després hi ha hagut una intervenció que d'alguna forma m'ha semblat entendre com si en el cas del Barça això fos molt difícil o fos impossible. Jo em penso que estem justament en el sentit contrari, que és que el Barcelona també estaria interessat, ja ho sé, també estaria interessat en una marca comercial per donar-li el seu nom o el seu cognom. Però dit això, en el cas del circuit potser el nom no està tan arrelat, però en el cas del Barcelona sí que el Camp Nou, la marca Camp Nou està molt arrelada i no sé si des d'aquest punt de vista li costarà més, senyor Arroyo, trobar una marca comercial que posi el nom o cognom a l'estadi i espero que formulada d'aquesta forma el moderador entengui que la pregunta és pertinent. Tot culpa del Josep Lluís. Sí. Ell és Petrolhead i no s'ha enterat d'aquest tema que n'hem debatut i n'hem parlat sobradament, Jordi, no? Però ja ho heu comentat i ja ho sabeu, evidentment el Barça està treballant ja des de fa setmanes, mesos, dintre abans dels compromisos, com vàrem portar això al referèndum, un dels compromisos era evidentment que part del finançament arribaria a través d'una gestió, d'una sponsorització, no un naming, no deixar d'anomenar el nostre estadi Camp Nou, sinó que seria un cognom, un patrocinador de l'estadi, i amb això s'està treballant. Res més, jo que suposo que amb això deus tenir prou, no? Però vull dir, estem treballant, no és res nou, tothom ho sabeu, ho heu llegit, ho hem explicat, hi ha diferents declaracions i està amb el programa, o no sé com dir-ho, del referèndum, que evidentment hi hauria un cognom per l'estadi. Sí. Molt bé, alguna intervenció més, sisplau? Una pregunta pel Vicenç. Vicenç, fins a quin punt tot aquest edifici que s'està bastint al voltant del circuit de Barcelona-Catalunya, pel que fa a desenvolupament econòmic i de la indústria de l'automoció, sinergies amb el territori, depèn de la continuïtat a llarg termini dels dos grans esdeveniments que són esportius de l'any, que són la Fórmula 1 i les motos? Bueno, jo crec que ara faré una mica de broma amb el nom, no? El circuit de Barcelona a Montmeló, com es diu sempre, el circuit de Barcelona a Montmeló, per poder tenir els dos noms allà. Si no tingués el gran premi de MotoGP i el gran premi de Fórmula 1, passaria a ser una instal·lació sense carisma amb el temps, no? Tindríem una mica el fenomen de l'estadi de Montjuïc, no? És a dir, un lloc en el que es pot treballar, es podrien fer coses, però la seva envergadura, la necessitat d'alimentar-se per ell mateix el condenaria a un envelliment progressiu, no? I aquest envelliment progressiu ens portaria a una caiguda de públic progressiu, de públic que ve a treballar allà, no? És a dir, de gent que vingui a treballar, de marques que ja no tenen tant interès en venir a fer proves o presentacions allà, etcètera, etcètera. O sigui, hi hauria un procés de caiguda, que no sé en quants anys es produiria, però hi hauria un cert paral·lelisme amb l'estadi de Montjuïc i per tant, diguem-ne, no auguraria un futur massa positiu, no? I amb aquesta situació jo crec que perderíem tot el que és aquesta força comunicativa, la capacitat també de fer de pal de paller d'altres activitats, tant tecnològiques com de formació, etcètera, etcètera. Pensa que hi ha moltíssims nanos que estan estudiant FP o estan estudiant enginyeria o tot això que somien en venir perquè són apassionats i gent que té aquesta passió per l'esport del motor, no? I per tant tot això es perderia i al final se'n ressentiria el país. A llarg termini, però se'n ressentiria el país. És el que passa amb circuits que han desaparegut del mapa, com pot ser Pol Ricard,
Sí. Un circuit que hi havia de test d'hivern a Pol Ricard, n'hi havia bueno, permanentment. No? Incluso jo recordo que m'ha vingut al cap algun accident d'un pilot important que va morir allà amb un test. No? O Nürburgring, que també estan desapareixent. Això és el que passaria. Molt bé, doncs si no hi ha cap pregunta més, agrair als dos ponents les seves aportacions. Crec que han estat molt interessants i a tots vostès la seva participació i intervenció. Moltes gràcies. Gràcies.